Bon dia, poble estimat de tradicions arrelades. Les festes han començat i els pobles estan galenat. Carro baix, tot preparat. El movidet ja fa un fum i un fideus que són de costum molt farà una bona paret. Feim pomades, passeset i de l'aigua on és que rum! Enguany volem tocar nassos i rompre la tradició. Ajuntament, fa coeu, n'haurem sortit ben baratos. Va més cremar els aparatos, serà cert, no farem mal. Vaig un punt de dineral, això amics, mor en fíxia. Gràcies a la policia, tenc el mobilet penal. En els dos pols mor veurem, i junts pujarem la bala. Gent externa, una cugada, pentura vos posarem, però tranquils, bufarem. I unitats de llogaret, uns pitxers d'aquell poblet. Habitants, veïnats del món, aquí tots sou benvinguts. Endavant, que això promet! Escoltau la pregonat, escoltau mascle i femelles, digueu tot més que s'ensenyen! I que visquis en pavà! Ah, tengo un de prensa.